I avui acabem a 2.300 metres d'altura. El Forat de l'Embut, a la Vall de Núria, és la cova prehistòrica habitada més alta de tot el Pirineu. Les primeres excavacions han permès conèixer més coses dels habitants del Neolític que l'ocupaven. Avui anem a instal·lar un reixat a la cova 338, aquí a Vall de Núria, i necessitem l'ajuda d'un helicòpter per poder-la transportar. L'helicòpter va pujar la reixa i les eines en poc més de 2 minuts. Nosaltres vam trigar bastant més. La cova 338, de nom tècnic, o del Forat de l'Embut, com es coneix al territori, està ubicada en un punt estratègic, a mig camí entre el Santuari de Núria i el Pic del Puigmal. La primera rellevància de la cova és la seva localització. La cova està a 2.300 metres d'alçada i ara per ara és la cavitat, la cova, amb ocupació prehistòrica, la més alçada de tots els Pirineus. Entre finals d'agost i inicis de setembre, un grup d'arqueòlegs encapçalats per Carles Tornero i Eudald Carbonell van fer una primera excavació en profunditat amb resultats provisionals molt positius. Amb les restes arqueològiques recuperades, com trossos de vasos de ceràmica fets a mà i malaquita, un mineral molt preuat, dedueixen que fa 5.500 anys, durant el Neolític, era habitada per pastors durant l'estiu. Sí, ens ha sorprès en positiu perquè ara sabem que els dipòsits són molt bons, hi ha molts metres per excavar, que podrem obtenir molta informació i això, donada les característiques històriques i de localització de la cavitat, és extraordinari. Tanquen la cova amb l'ajut i el finançament del Parc Natural perquè han de seguir excavant i cal evitar el pillatge. És un parc natural molt jove, fa 6 anys que es va crear i tot just estem fent diagnosis, estudis i ens estem trobant moltes sorpreses, moltes agradables com aquesta. Que la reixa estigui feta amb barres en horitzontal no és casualitat. Cal preservar el patrimoni cultural, però també el patrimoni natural. I d'aquesta manera els ratpenats poden entrar i sortir amb més facilitat. Rosa Talamàs Tapioles, TV3, Vall de Núria.